Després d'escoltar la intervenció del candidat, que no sé per què fem aquest ple avui. L'única raó que a nosaltres ens acut és perquè demà hi ha una citació judicial, però després d'escoltar la intervenció no acabem de veure el sentit de la cosa, perquè realment estem davant d'una contradicció evident. Es vol el suport de la CUP, però es fa una proposta, i jo no ho dic pejorativament, tot el contrari, de tipus autonomista. I si m'ho permet el candidat, el senyor Jordi Turull, en Jordi, alguns deien, no, recorda el Puigdemont, recorda el Mas. Doncs jo sé que la comparació que jo faré ara, ell no se la prendrà malament, recorda en Pujol. Jo havia assistit a discursos del president Pujol com a candidat que quan el volíem criticar dèiem ha fet un llistí telefònic. I avui és veritat que alguns passatges d'aquell discurs que ens ha fet el candidat doncs ens recordaven aquell moment. Però és que aquesta és la disjuntiva en què ens trobem. Vostès volen completar una majoria amb un programa que no és compartit pels tres elements d'aquesta majoria. I ara se'ns planteja la candidatura d'en Jordi Turull. I nosaltres, amb el dolor que cadascú pugui sentir, però és que creiem que nomenar com a president de la Generalitat algú que objectivament té limitades les seves capacitats no és un bon servei al país. I com no han de creure per res el que jo digui, els llegiré el que deia una consellera de l'anterior govern de forma ben rotunda i sincera a Catalunya Ràdio. Les persones que estan al capdavant del govern han de tenir les mans completament lliures i, sobretot, la veu lliure. Jo crec que té raó. I probablement, quan la consellera ho deia amb molt dolor, molt més que el que jo segurament pugui sentir. I ja sé que a vegades plantejar aquestes qüestions és difícil, però és que és així. De fet, si hem vist ja alguna cosa abans de començar, és que hem alterat el calendari del ple per causa judicial. Però si avui un candidat d'aquesta majoria en construcció, diguem-li així, independentista, ve amb un programa que resulta que no parla de la independència, no parla de la república, parla molt de l'1 d'octubre, però no del mandat democràtic de l'1 d'octubre, no ens parla de l'espai lliure de Brussel·les, no ens parla, perdonin, d'una cosa que és amb la que jo em vaig preparar aquest debat, que era una proposta d'acord d'investidura que jo tenia entès que havien acordat Junts per Catalunya i Esquerra Republicana i que havien sotmès a les companyes de la CUP, però resulta que hem escoltat el discurs i hem dit, home, és veritat que algunes polítiques de tipus sectorial sí que hi troben encaix, però la qüestió central d'aquesta legislatura, de cap a on orientem la política catalana, té a veure amb una o una castanya. Jo cada cop que sento parlar de diàleg, negociació i pacte, renuncio als drets d'autor, però me n'alegro. Jo cada cop que sento parlar d'una política pensada pel conjunt de la societat, me n'alegro. Si això vol dir que efectivament tots, uns i altres, renunciem a una idea de progrés social basat en dues meitats enfrontades, sobre aquest camí hi ha molt a córrer, hi ha molt a parlar. Ara hi ha d'haver un punt zero que algú digui, miri, el que jo estava fent fins ara he vist que no ha anat prou bé i hem de buscar un altre camí. Però hem començat aquest ple amb la notícia, que no sé si serà o no desmentida, que les companyes de la CUP consideren que no es donen les condicions per donar-li suport. Per tant, imagini's vostè la lectura que en fem els que no participem d'aquesta majoria en construcció perquè ens han fet córrer tant. Quina era la gràcia si no hi havia assegurada una majoria? Si, a més, el discurs del candidat, en comptes d'aproximar-se a les posicions de les companyes de la CUP, sembla que les allunya. Per tant, jo vinc al Parlament, a part de discutir, i tant com calgui, de defensar els meus plantejaments, a intentar entendre en quin context tots ens movem per intentar fer la millor aportació possible en funció, lògicament, del projecte polític que defenso. I la veritat, no ho entenc. Ara, també li vull dir, si efectivament hi ha una renúncia de treballar només pensant en una meitat, de buscar una legitimitat en unes institucions que no la tenen, de renunciar a fer un procés constituent en el que només hi participaria mig país, escolti'm, això està obrint un camp molt interessant sobre els que molts podrem després aportar i construir. Si només és
una petita anècdota o un gir argumental puntual necessari, com es deia abans, per necessitats del guion, doncs llavors no podrem establir una col·laboració sòlida. Quan l'hem escoltat, no ens hem acabat de creure el que ens deia, no per desconfiança personal, sinó senzillament perquè no hem sabut veure el motiu d'aquest canvi, deixem-ho dir, de rasant. Si fos sincer, si fos real, jo crec que seria molt bo pel país. I ja sé que dient això em torno a posar en lius, però és igual. Crec que seria molt bo. Lamentablement, i això ens passaria si la situació fos diferent, un discurs, una proposta, no canvia una dinàmica política, però pot assenyalar un punt d'inflexió. I ja saben vostès que jo amb aquesta cambra he intentat sempre ser el màxim de possibilista possible.